Benvinguts a 5 duros. Doncs ja estem en un altre episodi, ja he perdut el compte, així ningú donava 3 duros per mi, molts menys 5 duros. Així que estem en un altre episodi. Aquest crec que serà l'últim del Commodore, sí, perquè ja no tinc records d'haver jugat a més jocs. Segurament que sí, però ara no em ve al cap cap joc més, i possiblement aquest siga el joc al que més vaig jugar en Commodore. Recordo que és altres dos que han fet els programes, el Test Drive i el Frogger, també vam jugar molt, però aquest, no sé, ja veureu com es dona per a més joc. Estem parlant del California Games. California Games va ser desenvolupat per l'empresa Epix, acabat en X, no confundir en l'actual Epic, que a lo millor té algo que veure, però no ho sé, però no confundir. Esta acaba en X. I es va llançar al mercat l'any 1987. Era un dels jocs que va portar una alenada d'aire fresc al món dels videojocs de l'època, ja que va posar en focus esports alternatius i de carrer que s'associaven amb la cultura californiana dels anys 80, i s'inicia un poc dels tòpics i clàssics videojocs d'esports, pues ja, o sigui, el futbol, el hockey, el Madden, NFL, etc. El joc va incloure una sèrie d'esdeveniments esportius inspirats en les activitats a l'aire lliure populars a Califòrnia, com és el surf, l'skateboard, el BMX, el footback, que és pegar-li patades a un sac, a una piloteta de tela, que també és conegut com hacky sack, el roller skater per les famoses playes californianes, i el frisbee, un esport que jo crec que té molt més arraig en Estats Units que així en Europa. Cada esdeveniment tenia els seus propis desafiaments i mecàniques de joc, oferint una gran varietat d'experiències dins del mateix títol. Podem dir que el California Games era una espècie de spin-off d'altres jocs molt importants de l'època, com podien ser el Summer Games o el Winter Games, que estaven basats en els esports olímpics tant d'estiu com d'hivern, evidentment. I la idea del California Games era capturar l'esperit lliure i divertit que hi havia a la vida costanera de Califòrnia. La seva popularitat va ser tan gran que es va ser portat a múltiples plataformes, com poden ser l'Apple II, l'Atari, el Commodore 64, que és la versió a la que jo he jugat, i l'Spectrum, entre altres. Una de les coses que va destacar de California Games va ser el seu estil gràfic vibrant i la seva música, que ajudaven a submergir-se els jugadors en l'ambient relaxat i solejat de Califòrnia. A més, el joc permetia la participació de múltiples jugadors que competien entre ells, així que podíem jugar diverses persones a veure qui feia la màxima puntuació, la qual cosa, pues, evidentment, feia ideal un joc per a la família o els amics. El California Games no només va aconseguir un èxit comercial, ja que va vendre més de 300.000 còpies en els primers 9 mesos, sinó que també va rebre crítiques molt positives per la seva innovació i diversió. Aquest èxit va consolidar la reputació d'Epix com una de les empreses líders en desenvolupament de videojocs esportius durant els anys 80 i 90. La veritat és que, pues, l'ambient i la cultura californiana de l'època està molt ben captat, i bueno, pues, tots tenim en la ment pel·lícules que ocorreixen allí en Califòrnia, i bueno, pues, tots tenim les imatges de la gent de les platges de Santa Mònica, els patinadors per els passeus marítims, etc. En el joc tenien que competir en diversos esports, entre ells, pues, estaven el halfpipe, que era l'skateboard, el monopatí, que la puntuació es basava en els trucs i la varietat de moviments que realitzaves en la rampa. Quan més complexos i més combinats eren els moviments, més punts en sumaven. Després teníem el footback, que la puntuació s'obtenia mentre
tenies que mantenir la pilota en l'aire, pegant-li colps en el cap, en els peus, en els ombros, en qualsevol part, bueno, en les mans crec que no, però bueno, en quasi totes les parts del cos. Quan més trucs i més temps aconseguís que la pilota estiguera en l'aire, pues més punts obtindries. Després anàvem al surf, que en el surf es guanyaven trucs pues, mantenint-te sobre la ola, mantenint l'equilibri i a mesura que anaves fent trucs, pues, saltos, girs, fes el tubo, això que és quan el cau l'aigua aixina per damunt però no acabes de caure, etc. Pues, més punts el donaven. Després tenim el roller skate, que pues, és la típica imatge dels patinadors que tenim en el passeu marítim de la platja, que tenien que, pues lo mateix, depenent dels trucs i de la distància de recorreguda, en donaven més punts. A més, també tenien que anar esquivant obstacles que n'hi havia en el piso, com menjar, franges del piso que estaven trencades, etc. Tot això anaven donant-te punts. El BMX, la puntuació depenia dels trucs que fem la bicicleta, evidentment, i així era com esquivar els obstacles del circuit. I finalment, el frisbee, la puntuació s'aconseguia pues, depenent de la distància i la precisió en què agarraves el disc. Pues això, quan més lluny i amb més força i el teu company, quan més fàcil agarrava el frisbee, pues més punts el donaven. La veritat és que és un videojoc que a mi m'agradava molt perquè era molt fàcil era molt rejugable, evidentment, que podies jugar en amics, el donaven un trofeu al màxim puntuació que pues el que màxim aconseguira, podies competir en tots els events o podies triar-ne algun, podies practicar, etc, etc. Jo la veritat és que recorde jugar hasta el roller skating, el BMX i el frisbee no s'ha recordat hasta que he jugat de nou ara estos dies, que he estat pues, fent un poc de unes partides per al canal de YouTube i me n'ha recordat dels altres events, però realment no recorde, no tinc memòria d'haver jugat o d'haver arribat al BMX. La veritat és que no tenies vides, tu anaves avançant la partida i anaves fent els events, o sigui que no era que si no fes una puntuació no passaves a la següent, així es fem tots i els màxims punts que tenies era el que guanyava. La veritat és que està, pues, com hem dit, uns gràfics molt colorits, molt llamatius, la música és flipant, a mi m'encantava la música, si deixaré un rato en el canal de YouTube deixaré un rato que sona la música perquè era molt, molt, molt addictiva i també estava guai perquè al principi de la partida tenies que pillar també un patrocinador i eren marques prou conegudes, la qual molava molt. Estava, jo ara que recordo aixina, estava Santa Cruz, que era pues, el gran patrocinador de l'època de tot el relacionat amb l'skate. Tot el món de xicotet volia tindre un monopatí Santa Cruz, que eren els més xules, els més bons, els més importants, el que tot el món volia aconseguir. I el fet de poder jugar com a Santa Cruz de patrocinador pues, el donava un punt extra a este joc. La veritat és que per arrasar-se a l'època era molt divertit, era molt rejugable, molt colorit, uns gràfics molt xulos i estava tot molt ben aconseguit. La veritat és que a mi, com he dit abans, era un dels jocs, si no el que més he jugat i la veritat és que bueno, pues a mi m'agradava molt. Sempre m'han agradat aquests tipus de jocs d'olimpiades i tot això, pues sempre m'han agradat molt, evidentment. Mira, potser faig el pròxim del track and field de la MAME, el revinta botones del teclat i la veritat és que pues, tot aquest tipus de jocs m'han agradat molt i per a mi són molt divertits. I bé, fins ací, jo crec que com us ho he dit és l'últim, no sé que em vinga al cap o recorde algun altre joc de Commodore, jo crec que ho deixarem ací, no tornarem a parlar a no ser de que algú m'ho diga en el comentari, em recorde algun joc o inclús si em recomaneu algun joc de Commodore que no he dit, puc provar-lo, sí, puc fer un par de partides i podem comentar-lo, així que, bueno, seguirem xerrant i seguirem
Possiblement fem algun altre episodi del Commodore. Bé, fins ací el capítol d'avui. Espero que vos agrade. Si no l'heu jugat al California Games, pegueu-li una miradeta, per almenys algun vídeo, mireu el canal de YouTube on veureu el vídeo i ja em dieu què vos pareix. Au!